En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. El Senyor sigui amb vosaltres. Avui estem de festa grossa. Anem a celebrar, la celebració és polièdrica, podríem dir, perquè és cultural, és musical, la religiosa. Se ballarà, jo ballaré després, ja veureu. He practicat molt. Bueno, però sobretot ara anem a fer un moment d'acció de gràcies. Aquesta missa és una acció de gràcies. 60 anys. 60 anys d'aniversari. 60 anys de poble. 60 anys de cultura nostra. Nostra. Que fa poble. I és per donar gràcies a Déu. Però també farem memòria d'aquelles persones que han passat, que varen fer possible que avui facem els 60 anys i que no són en nosaltres. Perquè eren tan bé. Per aquests difunts, membres de la Rebel·la, col·laboradors de la Rebel·la. La Rebel·la no només són els que ballau i els que canteu, ho sabeu. Hi ha molta gent que col·labora de moltes maneres i sou Rebel·la. I pregarem per ells fent memòria. Amb l'esperança que des del cel també puguin cantar i ballar com ho fareu avui, després d'aquesta missa. Però abans de res, anem a celebrar, anem a demanar perdó pels nostres pecats. Jo confés a Déu Totpoderós i a vosaltres, germans, que he pecat per culpa meva, de pensament, paraula, obra i omissió. Per això demana la Verge Maria, Mare de Déu, als àngels i als sants, i a vosaltres, germans, que pregueu per mi a Déu nostre Senyor. Déu Totpoderós, tingui misericòrdia de nosaltres, ens perdoni els pecats i ens dugui la vida eterna. Senyor, teniu pietat. Crist, teniu pietat. Senyor, teniu pietat. Glòria a Déu dalt del cel i la terra, pau als homes que estima el Senyor. Vos alabam, vos beneïm, vos adoram, vos glorificam. Vos donam gràcies per la vostra immensa glòria. Senyor Déu, Rei Celestial, Déu Pare Omnipotent, Senyor Fill Unigènit Jesucrist, Senyor Déu, Anyell de Déu, Fill del Pare, vos que lleveu el pecat del món, teniu pietat de nosaltres. Vos que lleveu el pecat del món, acolliu la nostra súplica. Vos que seis a la dreta del Pare, teniu pietat de nosaltres, perquè vos sou l'únic Sant, vos l'únic Senyor, vos l'únic Altíssim Jesucrist, amb l'Esperit Sant, en la glòria de Déu Pare. Amén. Prega'm. Oh Déu, origen de tot bé, font de tota santedat i protector dels que esperen en vos. Sigueu misericordiós amb nosaltres, perquè guiats i governats per vos, de tal manera usem dels béns temporals que no perdem els eterns, per nostre Senyor Jesucrist, el vostre Fill, que amb vos viu i regna en la unitat de l'Esperit Sant Déu, pels segles dels segles. Podem seure per escoltar la paraula de Déu. Lectura de la carta de Sant Pau als cristians d'Efes. Germans, vos dic i insistesc en el Senyor, que no visqueu més com viuen els pagans. Es guien per criteris que no valen. Però Crist, tal com vosaltres heu après, no és res de tot això. No us l'han predicat tal com és? No us has ensenyat la veritat sobre Jesús? Per tant, deixeu la vostra antiga manera de viure. Despulleu-vos d'aquesta naturalesa envellida. Els desig que la sedueixen la duen a la seva pròpia destrucció. Que es renovi el vostre esperit i tota la vostra manera de pensar. Revestiu-vos d'aquesta nova naturalesa que Déu ha creat a imatge seva. Portau una vida justa, bona i santa de veritat. Paraula de Déu. Cantaré tota la vida els prodigis del Senyor, els prodigis del Senyor. Allò que vàrem sentir i aprendre, allò que els pares ens varen contar, no podem amagar-ho als nostres fills i que ells ho contin als qui vindran. Són les gestes glorioses del Senyor. Cantaré tota la vida els prodigis del Senyor, els prodigis del Senyor.
Ell donà ordres als núvols i obrí els batents del cel, perquè plogués l'aliment del manà, el do del seu blat celestial. Cantaré tota la vida els prodigis del Senyor, els prodigis del Senyor. I els homes varen menjar el pa dels àngels, les provisions abundants que els enviava. Els introduí al seu recinte sagrat, a la muntanya que el seu braç els conquerí. Cantaré tota la vida els prodigis del Senyor, els prodigis del Senyor. Ens podem posar drets per cantar l'Al·leluia. Al·leluia, oh, al·leluia, al·leluia. El Senyor sigui amb vosaltres. Lectura de l'Evangeli segons Sant Joan. En aquell temps, quan la gent va veure que Jesús no era allà i els seus deixebles tampoc, pujar les barques i anar a cercar Jesús a Cafarnaum. Quan el trobaren, estranyats que fos a l'altra riba, li preguntaren: «Mestre, quan hi heu vingut aquí?» Jesús li respongué: «Vos ho dic en tota veritat, vosaltres no me cercau pels signes prodigiosos que heu vist, sinó perquè heu menjat tant de pa com heu volgut. No heu de treballar per un menjar que es fa malbé, sinó pel menjar que es conserva sempre i dona la vida eterna. Aquest menjar el vos donarà el fill de l'home. A ell l'ha marcat personalment Déu Pare». Ells li preguntaren: «Què hem de fer per obrar com Déu vol?» Jesús li respongui: «L'obra que Déu vol és que cregueu en aquell que ell ha enviat». Li contestaren: «Quin signe visible ens podeu donar que ens convenci? Quines obres feis?» Els nostres pares varen menjar el manà en el desert, tal com diu l'Escritura, les donà el seu blat celestial. Jesús les respongué: «Moisès no vos va donar el blat celestial, però el meu pare sí que vos dona el pa que és realment del cel, perquè el pa de Déu és el que baixa del cel per donar vida al món». Li diuen: «Senyor, donau-nos sempre aquest pa». Jesús les diu: «Jo som el pa que dona la vida. Els que venen a mi no passaran fam. Els que creuen en mi no tindran mai set». Paraula del Senyor. Me posaré per aquí perquè estic rodejat de gent, no vull donar s'esquena. Donaré un poquet a valtros, me perdonareu. Bueno, avui és un dia de record, de donar gràcies. Aquí hi ha molta història, en aquesta exposició cultural que hi ha aquí de vora. La nova exposició que ha inaugurat l'Ajuntament. Passeu unes fotografies que mostren, unes petites fotografies que mostren que hi ha moltes generacions. La revela vol dir: si història s'ha revelat, si història es parla, diguéssim. Aquests 60 anys s'ha revelat marcat la història d'aquest poble, d'acord? Precisament perquè toques a bessó de l'essència mallorquina, de l'essència cerverina, d'acord? I és per això. I bueno, tenim gent nova, veurem aquí un Patecos, eh? Ben gent major, veterans, diran, no vells, veterans, com Don Joan, alguns que no hi són, Don Pedro, que va estar 47 anys aquí, veritat, que per ell la revel·la era tan important, suposo que li agradaria celebrar aquests 60 anys. Els 50 no va ser temps celebrar-los, les vaig celebrar jo encara. I bueno, Don Joan, m'agradaria, vostres capellà, i pot dir alguna cosa en el sermó? Si s'aixeca un moment, me diu quins sentiments té avui en aquesta festa. Deia només dues paraules, o sigui, la primera cosa és dir-vos que la revel·la és, en cert sentit, son cervera, perquè no és una agrupació
d'unes persones, sinó que jo tinc l'experiència dels anys que vaig estar amb altres, que realment vareu col·laborar en totes les coses de poble, no només en la cosa de folklore, en primer lloc també, sobretot, però també en totes les coses de la parròquia, com a poble. Jo quan he entrat en aquesta iglesia, m'he recordat que tots els participants de la revel·la, quan va començar la revel·la, no havien entrat mai dins aquesta iglesia nova. Realment era un lloc d'escombros que llavors després, en ocasió de la revel·la i en l'ajuda de la revel·la, vàrem agrupar tots els escombros i vàrem omplir tot el que havia de ser el presbiteri, que avui precisament el meu sentiment és que avui aquest escenari, que diríem, és el presbiteri d'aquesta Eucaristia, d'aquesta missa que fem nosaltres avui. I per tant, la primera cosa és dir-vos que tots els que heu col·laborat, que sou tots els Son Cervera, realment no és una agrupació, sinó tots. I vull també, no m'he llegit més tampoc, però volia donar les gràcies i l'enhorabona a Anna Margalida Nebot per aquest homenatge que li hem volgut fer a l'Ajuntament. I donar gràcies també a l'Ajuntament per haver possibilitat aquest reconeixement d'Anna Margalida. Però sobretot també donar les gràcies a tots els que heu fet possible que durant 60 anys, nada menos, ha continuat aquesta cosa de la revel·la. I també demanar al bon Jesús també i a vosaltres que feu tot el possible per continuar, perquè durant aquests 60 anys hi ha hagut molta gent que heu col·laborat des del principi fins avui. Aquestes persones que avui estan encarregades, donarien les gràcies també a els que estan ara encarregats actualment, però que també continuessin aquesta feina de poble. I... No penseu que li vaig dir ahir o fa una setmana que digués això? Li dic, fa dos minuts. Això és un capellà. Que sap improvisar i molt bé, perfecte. Simplement vos ha dit el que tenen dins el cor, d'acord? I jo poca cosa diré, només diré dues paraules de lo que és el sermó. Senzilles. Dues paraules. Unitat i harmonia. És a dir, la revel·la ha de ser una projecció de lo que és el poble. D'acord? Ha de ser un símbol i projecció de lo que és el poble. I el poble, sempre que feim festa, ho dic, hem de fer unitat. No hem d'estar reunits només. Reunits, a reunions, a vegades no serveixen per res. Una cosa és estar reunits i l'altra és estar units. Les festes han de servir per unir. La cultura nostra ha de servir per unir. Tots els que esteu aquí, vos ha mogut el cor venir aquí, veritat? Senyal de que voleu estar units, no només reunits. I finalment, harmonia. Unitat amb harmonia. Harmonia no vol dir equilibri, no vol dir equilibri de forces. Vol dir unitat en sa diversitat. Tots són distints, tots són diferents. I avui, en ses actuacions que fareu, uns ballaran, altres cantaran, uns ballaran d'una manera, uns altres ballaran d'una altra, uns tocaran uns instruments, altres tocaran uns altres. Si no fos per aquesta diferència, si no fos per aquesta diferència, no hauria harmonia. D'acord? El símbol de l'equilibri et se balança. D'acord? És això. I què és? Contrarrestar les forces. Igualar les forces. Això vol dir neutralitzar algunes forces. Veritat? Posar-nos tots en el mateix nivell. El símbol de l'harmonia és la lira. Totes les cordes
han d'estar tensades de forma diferent, perquè si no hauria un so monocorde i no hauria harmonia. Doncs, l'harmonia que representeu vosaltres dins la vostra diversitat, dins la vostra diferència, ha de ser també l'harmonia que ha d'haver en un poble. Tots som diferents, tots tenim la nostra funció, tots tenim la nostra missió dins aquesta comunitat social, cada un ha de portar el seu granet d'arena diferent perquè precisament hi hagi harmonia. I harmonia vol dir pau, justícia i amor. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. I molt d'any se rebel·la, i molt d'any se Sant Cervera. Ens podem posar drets? Despistada. Crec en un Déu, Pare Totpoderós, creador del cel i de la terra, i en Jesucrist, únic fill seu, Senyor nostre, el qual fou concebut per obra de l'Esperit Sant, nasqué de Maria Verge, patí baix del poder de Ponç Pilat, fou crucificat, mort i sepultat, davallà als inferns, ressuscitar el tercer dia d'entre els morts, se'n pujar al cel, seu a la dreta de Déu Pare Totpoderós, i d'allí ha de venir a judicar els vius i els morts. Crec en l'Esperit Sant, la Santa Mare Església Catòlica, la comunió dels sants, la remissió dels pecats, la resurrecció de la carn, la vida perdurable. Amén. I ara tots els que heu de fer les pregàries dels fidels podeu pujar a l'altar. Alabem a Déu les nostres oracions, avui especialment en aquesta missa d'acció de gràcies per al 60 aniversari de la rebel·la. Us pregam, Senyor, que ompliu de joventut i de vida la vostra església i la purifiqueu de tota taca. Pregam al Senyor. Vos ho demanam, Senyor. Els qui tenen autoritat en el nostre món, que el seu govern es dugui benestar per a tothom. Prega'm el Senyor. Vos ho demanam, Senyor. Pels malalts, pels pobres i per tots els que pateixen, que el Senyor els doni consol i ajuda. Prega'm el Senyor. Vos ho demanam, Senyor. Per la rebel·la i per tots els seus membres, perquè sempre conservin la il·lusió i la constància per mantenir vives les nostres tradicions. Prega'm el Senyor. Vos ho demanam, Senyor. Per tots els que estem aquí reunits, pels nostres germans absents i per totes les nostres famílies, perquè tinguin salut, amor i alegria. Preguem al Senyor. Vos ho demanam, Senyor. Perquè tots els nostres éssers estimats que ja gaudeixen de la vida eterna, especialment pels que formaren part de la rebel·la, perquè visquin feliços amb Déu. Preguem al Senyor. Vos ho demanam, Senyor. I ara, uns parell de segons, les dedicarem a estar en silenci. Això ho faig a les misses de catequesi, en sos nens. Però com han de ser nins, si volem anar al regne del cel. D'acord? I doncs, vos suggereix que ara guardem uns segons de silenci, si voleu tancar els ulls, les tanqueu, i cada un pregui per les persones que més s'estima d'aquest món. Eh? O per aquelles persones que un dia mos varen deixar. Eh? Perquè Déu les ajudi, allà on siguin. Acolliu, Pare de bondat, totes les nostres súpliques. Vos ho demanem per Jesucrist, Senyor nostre. Amén. Ara podem seure i ve un moment molt important de la nostra Eucaristia, que és l'ofertori. Hi haurà signes, hi haurà ofrenes, pa, vi, una escenaia preciosa d'elements de la rebel·la i, com no, hi haurà el ball de l'oferta. Que aquesta part de l'Eucaristia, de l'ofertori, sigui un signe també de la nostra ofrena a Déu i als nostres germans.
Pregueu, germans, perquè aquest sacrifici meu i vostre no sigui agradable a Déu Pare Omnipotent. Rebeu, Senyor, les ofrenes que vos mateix ens heu donat generosament, a fi que per la vostra gràcia aquests misteris se'ns santifiquin en aquesta vida i ens conduesquin al goig que no s'acaba mai. Per Jesucrist, Senyor nostre, el Senyor sigui amb vos a la tarda. Com un tos cos, donem gràcies al Senyor Déu nostre, és just i necessari. És realment just i necessari, és el nostre deure i és la nostra salvació, que sempre i en tot lloc per sant vos donem gràcies per Jesucrist, el vostre fill estimat.
Ell és la vostra paraula per la qual vareu crear totes les coses. Vos ens l'heu enviat com a Salvador i a Redentor, encarnat per obra de l'Esperit Sant i nascut de la Verge Maria. I per complir la vostra voluntat i guanyar per vos un poble sant, estengui els braços a la creu, així destruïa la mort i ens feia conèixer la resurrecció. Per això amb els àngels i amb els sants proclamam la vostra glòria, diguent: Sant, Sant, Santos el Senyor, Déu de l'univers, el cel i la terra són plens de la vostra glòria. Hosanna a dalt del cel, beneït et diré en nom del Senyor. Hosanna a dalt del cel. Sou realment sant, Senyor, font de tota santedat. Santificau, doncs, aquestes ofrenes, fent qui davalli el vostre esperit en la robada, perquè es convertessin per a nosaltres en el cos i en la sang de Jesucrist, nostre Senyor. I en oferir-se, lliurement a la passió, prengué el pa, i diguent l'acció de gràcies al partir, i el donar als seus deixebles, diguent: preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Igualment, a bon sopat, prengué el calze, novament donant-vos gràcies al passar els seus deixebles, diguent: preniu i beveu-ne tots, que aquest és el calze de la meva sang, la sang de l'aliança nova i eterna, vessada per vosaltres i per molts en remissió dels pecats. Feis això, que és el meu memorial. Proclamau el misteri de la fe. Per això, fent el memorial de la mort i de la resurrecció de la vostra fill, vos oferim a Pare el pa de la vida i el calze de la salvació. I vos donem gràcies perquè ens heu fet dignes de servir a vos a la vostra presència. Vos suplicam humilment que l'Esperit Sant donés en un sol cos els qui participam del cos i de la sang de Crist. Recordeu, oh Senyor, de la vostra Església estesa per tot el món, i la profeta la Caritat juntament amb el Papa Francesc i el nostre bisbe Sebastià, a tots els pastors del vostre poble. Recordeu-vos també els nostres germans que moriren l'esperança de la resurrecció de tots els difunts, per allà, de tots els difunts de la rebel·la, que descansen a la vostra misericòrdia, amateu-los a contemplar la llum de la vostra mirada. Vos pregam que tingueu pietat de tots nosaltres, i feix que en la Verge Maria, Mare de Déu, en Sant Josep, el seu espòs, amb els apòstols i el jut de tots els temps que han viscut en la vostra amistat, tinguem part en la vida eterna i puguem alabar-vos i glorificar-vos per Jesucrist, el vostre fill. Per ell, amb ell i en ell, vos Déu, Pare omnipotent, en la unitat de l'Esperit Sant, rebeu tot honor i tota glòria pels segles dels segles. Amén. La cançó de l'ofertori de... és final, que d'aquí tots sortirem potser poc més germans, no? Doncs resem el Pare Nostre amb esperit de fraternitat. No deim Pare Nostro, no deim Pare meu, deim Pare Nostro. Això vol dir que tots són germans, d'acord? Pare Nostro,
que estàu en el cel. Sigui santificat el vostre nom. Vingui a nosaltres el vostre regne. Es faci la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel. El nostre pa de cada dia donau-nos al Senyor el dia d'avui. Perdonau les nostres culpes, així com nosaltres perdonam els nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la temptació, ans llibrau-nos de qualsevol mal. Llibrau-nos, Senyor, de tots els mals, feis que hi pau els nostres dies, i per la vostra misericòrdia, guardau-nos de pecat i de qualsevol perturbació, mentre esperam l'acompliment de la nostra esperança, la manifestació de Jesucrist, el nostre Salvador. Senyor nostre Jesucrist, que digueu als apòstols, vos deixo la pau, vos dono la meva pau, no mireu els nostres pecats en la fe de l'Església, i donau-li aquella pau i aquella unitat que vos vareu demanar. Vos que viviu i reinau pels segles dels segles, la pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Estimats germans i germanes, amb aquest esperit fraternal, donau-vos la pau. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, teniu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, teniu pietat de nosaltres. Anyell de Déu, que lleveu el pecat del món, donau-nos la pau. Mirau l'anyell de Déu, el que lleva el pecat del món, feliços els convidats a la seva taula. Senyor, jo no som digne de que entreu a casa meva, digueu només de paraula i serà salva la meva ànima. Els qui desitgin combregar ho podran fer venguent cap a l'altar, evidentment, però fent dues files, per favor. Gràcies per la vostra col·laboració.
Poden posar drets. Prega'm, Senyor, hem rebut aquest sagrament, que és el memorial de la passió del vostre fill, veig que aquest present que ja ens ha fet amb tant d'amor sigui profitós per a la nostra salvació. Per Jesucrist, Senyor nostre. Amén. En nom de don Joan Font, que creus que hagi vingut, de don Rafael i don Tomàs, vos donam a tots en general les gràcies. No vull concretar, perquè si no faria una lletania més llarga que Rosària. Hi ha molta, aquí hi ha molta, ja basta. Vale. D'acord, res més. Molts anys, que em pugueu celebrar, que em puguem celebrar molts anys, la festa de la Revetlla, que és el poble de Son Cervera. I després de la benedicció i descans final, es continuarà la festa en so cant i en so ball, i podrem dir el lotes de Sant Cervera, sortiu totes a ballar i fareu ressuscitar les cançons de temps enrere. El Senyor sigui amb vosaltres, que vos benesqui Déu Totpoderós, ell que es Pare, Fill i Esperit Sant. Amén. Germans, anau-vos en pau. Podeu seure.